aquesta zona d'aquí. Vale. Un projecte per ampliar l'activitat a l'escorxador comarcal del Moianès i la cessió a l'Ajuntament de Moià d'uns terrenys per ubicar-hi una planta de biogàs pública estan aixecant polseguera entre diferents grups ecologistes i entitats que s'han unit en la plataforma Moianès pel decreixement. La portaveu, Pilar Clapés, qüestiona l'intercanvi de cromos i es mostra preocupada per l'augment de la despesa hídrica que podria generar. Salten les alarmes per què? Perquè la proposta d'ampliació del polígon industrial són 10,8 hectàrees, que són com uns 15 camps de futbol, com a mínim, o 17. Llavors, aquest canvi en el planejament urbanístic del poble es faria a canvi de que aquest mateix propietari cedeix la punta sud d'aquesta pastanya que ha comprat, cediria 2,5 hectàrees a l'Ajuntament de Moià per ubicar-hi la planta de biogàs. Val? I és com un intercanvi de cromos, no? Jo et cedeixo això gratuïtament, però tu em requalifiques a tocar l'escorxador 10,8 hectàrees quan l'escorxador actual n'està ocupant 1,4. En canvi, l'alcalde, Dionís Guiteres, defensa l'operació perquè significaria la legalitat del polígon on s'ubica. Del total d'hectàrees, assegura que el 45% se cedirien al consistori, no només per a la planta de biogàs, sinó també per a zones verdes i equipaments. La plataforma ja ha recollit unes 800 signatures. Moià necessita fer una modificació puntual en el planejament que afecta el polígon industrial del Prat, perquè aquest polígon té deficiències urbanístiques molt greus. De fet, tan greus que tenim totes les empreses que estan allà estan en una situació d'interinitat, no? Estan en una situació no regularitzada. Per què és degut això? Doncs perquè el planejament, quan es va fer en el seu moment i es va fer el projecte d'urbanització d'aquell polígon, si l'agafes ara i el sobreposes amb la realitat que existeix, doncs no quadra. Falten zones verdes, els equipaments no estan bé, també falten metres quadrats d'equipaments, hi ha volums disconformes, hi ha fores d'ordenació, hi ha zones afectades per inundabilitat. Per tant, hem de corregir això. Com que és un espai definit i tancat, només podem augmentar i compensar aquests metres quadrats que falten fent una ampliació. Des de la plataforma no veuen gens transparent que la ubicació de la planta de biogàs es faci en un terreny privat cedit al consistori i que això impliqui una requalificació de 10,8 hectàrees de terreny rústic. Des de la plataforma expliquen que significaria que la zona de l'escorxador cresqués gairebé 6 vegades la seva capacitat, una superfície equivalent a 15 camps de futbol. A més, Clapés ha explicat que la situació de Moià els fa especialment vulnerables perquè el municipi no està connectat a cap xarxa i depèn de la que arriba via aqüífers. Però realment el futur que ens espera amb l'emergència climàtica que estem vivint és a menys aigua. I aquí ens abastim d'aigua subterrània que no sabem en quin punt estem ni com s'està recarregant, si hi haurà un dia que s'acaba. I què, llavors què farem, no? Com ens abastarem? De fet, hi ha pobles al sud de Moià que s'estan abastint amb cubes i també s'estaven abastint d'aigües subterrànies, per tant, això ja ens està dient alguna cosa, no? Si hi ha els nostres veïns que s'estan quedant sense aigua, quina garantia tenim nosaltres, no? Jo crec que en aquest context de canvi climàtic el que s'hauria d'estar fent és aquest escorxador plantejar la reducció, però mai una ampliació. I això és una cosa ben absurda, no? L'alcalde de Moià, Dionís Guiteres, en canvi, defensa la idoneïtat de l'operació, sobretot perquè significaria legalitzar aquest espai de trama urbana que actualment no compleix els requisits i que aboca les empreses que són allà a una situació d'interinitat no regularitzada. El primer pas per tirar endavant l'operació ja s'ha fet i és la llum verda de la Comissió d'Urbanisme per a realitzar una modificació puntual del planejament en relació al polígon del Prat. El proper pas serà l'aprovació inicial de la modificació i la preceptiva exposició pública del projecte. Finalment, l'aprovació definitiva haurà de passar pel ple on Dionís Guiteres té majoria absoluta. Paral·lelament, s'haurà de tramitar la redacció del projecte de la planta de biogàs perquè s'obri el concurs públic per a la seva construcció.